Una aventura d'Asterix. Asterix el gat. L'any 50, abans de Crist, els romans van vèncer els gals després d'una llarga lluita. Els caps, com Vercingetòrix, van haver de deposar les armes als peus del Cèsar. Han ocupat la Gàl·lia, però no tota. Encara queda una regió on s'ha pogut resistir miraculosament a l'invasor. Una aldea xicoteta, rodejada de campaments romans atrinxerats. És en este poblat on coneixerem el nostre heroi. Asterix el guerrer. Així el tenim. Ara mateix se'n va de caça, el seu esport favorit. Tornaràs pront, Asterix? Sí, abans d'esmorzar. Així fa tuf de romans. Quin nano més animal. Ens ha fet baldatum. Valdria més que els romans tornaren a Petit Bonum a aprendre llatí. Mentre Caius Bonus estava en la seva tenda molt ocupat. Ave, Caius Bonus! A tornar la patrulla. Ave, Julius Pompilius. Vull veure'ls. Ave! Per tots els déus, què vos ha passat? Vos han atacat 1000 homes? No, 1000 homes. La veritat és que no... Només era un? I no pareixia massa gran. Ah, per Júpiter! Hi deu haver un secret en la força d'eixos maleïts gals. Hola, Asterix, què hi ha de nou? No, res. Ah, sí, he baldat 4 romans. Ah, bé. Obelix, prenem un aperitiu? Abans he d'entregar este menir. Nyam, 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 senglar. Ara els romans deuen estar furioses. No m'estranyaria gens que llançaren un altre atac. Mentre Panoramis continue fent la poció màgica, tot anirà bé. A propòsit, he de prendre la meva ració. M'acostaré a veure el druida. Te'n vens? Però, Asterix, no me va pa ni la meitat de l'aperitiu. Deu estar dalt d'un arbre collint vesca amb la seva corbelleta d'or. Panoràmics! Druida! Sí?
Ui, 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 ui. Què t'ha passat, Panoràmic? M'has espantat i m'he tallat amb la meua corbelleta. Ho lamente molt, però avui ens toca prendre la ració de la poció. Bé, d'acord. Veniu-me a casa. Així està la poció que ens fa invencibles. Una fórmula màgica que duplica la força. Quina és la recepta de la poció? El seu origen es perd en la foscor dels temps. La recepta s'ha transmès dels llavis d'un druida a l'orella d'un altre. L'únic que puc revelar-te és que conté vesc i llagosta. La llagosta no és necessària, però li dona bon gust. Me'n dones un poquet? No, Obelix, tu no. I saps per què? Vas caure dins l'olla quan eres un xiquet i els efectes de la poció són permanents en tu. Oh! Per què no fas una xicoteta prova, Astèrix? Ara mateix! Els pobres romans em fan molta pena. Però els romans no estaven de braços encreuats. No respecten mai l'art noble de la guerra. Ara lluiten un contra quatre i això no és just. Ens posen en ridícul. Hem de descobrir el secret de la seva força. Tens raó, Marcus Sacapus. Em fan falta voluntaris per espiar l'aldea dels gals. Davant d'esta oferta de voluntaris, recorrerem a les cadires musicals per a elegir l'espia. Per a jugar aquest antic joc romà, ens fa falta una cadira menys que el total de legionaris que participen. I quan para la música... No vull anar-me'n amb els calç. Cèsar et recompensarà. Que recompensi un altre. Si no obeeixes, mananer, que et pengen! Bé, ja vaig. Disfresseu-lo de gal! Mentrestant, en l'aldea dels gals... Visca Branacursí! Visca! Visca els gals! Visca el nostre cap! Ja fa molt de temps que no els veig la cresta als romans i això no m'agrada gens. I no vos oblideu de prendre un glob de la poció. Visca Branacursí! Visca el nostre cap a Branacursí! Visca! Cap! Què passa, Obelix? A mi no em donen poció. Això no és just. Començo a trobar-me dèbil. Dèbil? Ai, ai, ai! Asseguratoris el joglar. Cantaré una cançó per animar els nostres guerrers. Bàrbars, no valoren gens el meu art. Calígula Minus ja està preparat. Vull veure'l. Encadeneu-lo! Te deixarem prop de l'aldea i quan ells et vegen vindran a alliberar-te. D'esta manera podràs entrar en el recinte i aconseguir que et diguen el seu secret. Què et pareix el meu pla? Bé, preferís no opinar.
eixiré guanyant. Emporteu-vos-el! Escolta, Caius, espai, que no sóc un presoner de veritat. Sóc un autèntic romà, un romà legionari de cap a cap. Espai, espai, espai. M'aniria bé un poc de cacau. Val més que t'oblides d'això. Els romans van amb peus de plom des que reben tantes bastonades. Escolta, Oh, prepara't. Farem exercici. Amaga't. No creus que ja ens hem acostat prou? Silenci! Calígula Minus. A fi de comptes, seràs l'únic que sobrevisca quan ens ataquen els gals. mira! Romans amb un presoner gal. Alliberem-lo. Eixe era l'últim. Ens reviscolem i tornem a començar? Oh, No, que es fa tard. anem, amiguet. Missió complida. Et llevarem les cadenes. Necessitareu ferramentes per a fer-ho. Ara veuràs les ferramentes. Qui eres? Soc Caligulimínix, natural de Lutècia. Però allà els romans estan en pau amb els gals. Sí, però a causa del meu aspecte intel·ligent i astut creuen que sóc un espia. Els romans ja no veuen un bou a 3 passos. El destacament heroic a les ordres de Marcus Acapus torna al campament de Petit Bonum. Ave, els gals han vingut. Han vist i s'han endut l'espia Calígula Minus. La victòria ha sigut completa. Esperem que Calígula Minus puga tornar sencer al campament. Ha de tornar. I si està desconjuntat, ja l'encolarem. Alea, jacta est. La jugada està feta. I ens acostem a l'aldea. Allà estaràs segur, rodejat per complet de gals. Oh! Asterix i Obelix ja han tornat. I porten una visita. Et presentarem el nostre cap. On estan els romans? On estan? On estan? On estan? Ja hem arribat. Benvingut, germà. Així podràs estar segur. Oh, sí. Bon dia. Entonaré una cançó de benvinguda. Pot passejar fins al dinar. Molt bé. M'agradaria saber amb quines ferramentes treballen en metall.
Conya, la deixa venir. Vols? Ja vaig, ja vaig. Vaja, són molt forts. Ah, sí, hi ha gat amagat. Calígula, Obelix! El dinar ja està fet! Vull senglar! Senglar. Hi ha algun secret darrere d'esta força sobrehumana? Sí, però no te'l puc revelar. Menja't el senglar, si no es gelarà. I per què no pots revelar-me el secret? Per què és un secret? No és just. Si els gals no en fiem els uns dels altres, bona nit i tapat. Si fora fort com vosaltres, podria travessar les línies romanes i tornar-me'n a Lutècia. Què fem? Bé, podríem menjar-nos el seu senglar. La meva família deu estar preocupada. Anem i parlem amb el druida. Panoràmics! Panoràmics! Ja vaig! Ui, ja vaig! Ui. Què vols, Asterix? Jo no res. Però el nostre amic vol ser tan fort com nosaltres. Ni pensar-ho. Un secret és un secret. Però he de tornar a ma casa i al meu treball. I quin és el teu treball? Veuràs, soc guia. Totes les nits acompanyo els turistes bàrbars a veure Lutècia. No, no i no. Molt bé, ho entenc. Però intentaré tornar-me'n a casa. I si els romans m'atrapen i em tiren els lleons mentre em devoren, cridaré. Panoramis, el druida té la culpa. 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 Molt bé, d'acord, crida'l. Caligula-Mínix, torna! Caligula-Mínix, torna! Consentiré que conegues el secret i també deixaré que tastes la recepta. És un secret que es menja? Asterix, vés i crida els altres. Iuhu, iuhu, iuhu! La poció! La poció! És l'hora de la poció! Que bé! Ah, sí! És l'hora de la poció! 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 Una ració d'esta beguda te donarà prou força per a tornar a Lutècia. Però els seus efectes desapareixeran pronte. Fa gust de potatge de cigrons. Sí, també puc fer-la de molts altres sabors. De peix, de truita de formatge, d'ànec a la taronja. Però no notes res d'especial. Per què no intentes alçar eixa pedra? Això és impossible. Però has de tindre en compte que la poció no cura l'estupidesa.
Ara què fem? Ballar. La festa pot començar. Comencem. Un pas a la dreta. Un pas a l'esquerra. Un cap avant i l'altre cap arrere. Ara saludeu-vos. Doneu-vos la mà. Estireu-vos els bigots. Què? Estireu-vos els bigots. Bigots d'usar i tirar. S'estila molt a Lutècia. Tu no eres cap gal, eres un espia romà. Agarreu-lo! No t'he sentit perseguir-lo. Acaba de prendre la poció. Gràcies a la teua poció s'ha escapat. Tu volies que li'n donara? No importa, no sap res d'extraordinari. Mentrestant, Calígula Mínix vola cap a Petit Bono. Alto! Ave, callos bonos, ja tinc el secret de la força dels gals, una poció màgica. I a on està? Ací, ací, ací. Vine, Calígula Minus. Vull veure l'efecte d'eixa poció. Casca'ls! Casca'ls! Cascar-nos ell? Per Júpiter, si puc tombar-lo amb només un bufit. Ah, sí? Ja està. Fantàstic! Prodigiós! Si tinguérem la poció, analitzaríem els seus ingredients. Sí, clar. Per què no l'obrim com un conill? Vine, intenta-ho si t'atrevisses. La idea és bona, però pareix que Calígula no està disposat a col·laborar. Qui s'atrevís a obrir-me com un conill? Quant de temps durarà l'efecte de la poció? Això no ho sé. Alça eixa pedra! Ja està! Perfecte! No et mogues. Quan notes que pesa massa la pedra, voldrà dir que l'efecte de la poció s'acaba. Les hores passen, a poc a poc. Ja no et sents tan fort, eh? Veuràs, jo no... Auxili, auxili! Oh! Amb la recepta de la poció, podria arribar a convertir-me en Caius Cèsar. Me'n vaig al bosc a replegar vesc. Vols que t'acompanyi? No, Astèrix. Queda't i vigila l'aldea. La força que tens és gràcies a la meua beguda, però la intel·ligència i l'astúcia són teues. Bé, tornaré prompte. Molt bé, d'acord.
druida! Vull eixir d'ací! Això no és legal, no és lícit! Avi, cajos bonos! Tenim el druida! Molt bé, Tullius Octopus. Com a recompensa podràs anar-te'n a Roma a veure el circ. El circ? Me n'aniré al circ, me n'aniré al circ, me n'aniré al circ! Druida, revela'm el teu secret. No te ho diré. Porteu-lo al lloc de tortures! Crideu el botxí! Estic segur que cantarà. Cantaràs? Sense música, no. Això no és cap joc. Ja fa hores que te torturem i tu com si ploguera. Les cosquerelles em fan entrar son. Druida, si me ho dius, et faré un home ric i poderós. No. Te donaré sestercis. Te donaré molts sestercis. No. Els seus poders màgics de druida són massa forts. És un obstinat i un cabota. Què et passa, Asterix? Pareixes preocupat. El druida se n'ha anat al bosc per Velsk i encara no ha tornat. He de buscar-lo. Ves a espai, Asterix. Ja fa temps que no t'has pres la poció. Sóc astut. Panoràmics! Druida! Panoràmics! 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 Sóc un pobre venedor, venc els bous i hi ha comprador. No sé allò que hauré de fer quan els bous em puga desfer. I si trobe un comprador, tot serà encara pitjor, perquè qui es tirarà del carro per a tornar? Si no trobe un comprador i tot continua igual, els impostos i l'alfals no em deixen capital. Hauré de vendre els bous perquè els deutes puga pagar. I si ja no tinc els bous, del carro no poden tirar. No patisques, amic. Canvia d'ofici. Com? Ven el carro. Què? Ven el teu carro i torna-te'n a casa a cavall dels bous. Prodigiós! Una idea fantàstica! Sóc un venedor de carros, ara sí que faré Prou! diner. Ja n'hi ha prou! Escolta, has vist un druida que replegava Vesk? No, el druida que he vist jo anava dins d'una xarxa que els legionaris portaven cap a Petit Bonum. Dus-me a Petit Bonum! Jo me n'anava cap a l'altre costat. A Petit Bonum hi ha el més gran mercat de carros d'ocasió. Quina sort he tingut de trobar-te. Ah, mira, ja arribem a Petit Bonum. Per què t'amagues? Vull fer-los una broma als meus amics romans. Molt bé, m'encanten les bromes.
Per tu, tatis. Este mercader és un tros de burro. Alto! Què transportes en el teu carro, mercader? No, res. Per Júpiter! Et burles de mi? No. Ei, què passa, Gracchus Sextilius? Este mercader es burla de mi, Claudius Quintilius. Deixa'l passar, ja el conec. És inofensiu. Uf, un poc més i ho tira tot per terra. Ja hem arribat. Ens faràs la broma ara? Ara no, es fa tard. Demà serà més divertit. Oh, bé. Bona nit. I ara començaré a buscar per allà. Assenta't i menja. Oh, Marcus Sagapus, fidel lloctinent. Hem de parlar. Gràcies. Oh, Caius. Bonus. Hem d'obtindre la recepta de la poció coste el que coste. Amb ella serem invencibles. Anirem a Roma i ocuparem el tron del Cèsar. De Juli Cèsar? Això he dit, de Juli. Tu i jo compartirem el poder. Ara em fa falta. Però en acabant el poder el vull per a mi a soles. A Roma el tiraré als lleons. I jo seré el Cèsar. Jo a soletes. Tot això és molt important, però jo encara no he trobat el druida. Segur que està en eixa tenda tan ben vigilada. Em permeteu? He vingut a alliberar Panoràmix, és amic meu. Oh, no em deixes així. És el gal invencible. Buscaré ajuda. Oh, Asterix! Com te trobes? Però què has fet, Asterix? Què has fet? T'has clavat en la gola del llop, Asterix! Cap! Esta gent no pot fer res contra els meus poders màgics. Per això ens divertirem a costa d'ells. Tinc una bona idea. Cap! Oh, Caius Bonus. Què passa? Hem capturat un gal en la tenda on està el druida, però necessitem reforços per evitar que el presoner s'escape. Per Júpiter! Feu sonar l'alarma!
valents que ataquen! Què? Es rendís o no? Hem d'esperar molt? Deposa les armes als teus peus com ho va fer el nostre cap Vercingetoris davant del Cèsar. I bé, em rendís? Què més voleu? Feu-me presoner? Lligueu-lo amb cadenes o sereu pastura dels lleons del circ! Del circ? Els lleons? Això ha dit. Oh, què bé estàs, cama? Ha entrat un gal en el campament. No està gens bé. Si l'atrapen els romans ho passarà malament. No està gens bé. Està molt malament. Molt malament. Tu no has volgut dir-me la recepta. Però demà, quan torturem el teu amic, tal volta ell siga més xerrador. No s'espera fins a quin punt xerraré. Estic disposat a guanyar el premi a la xerrapeta. Silenci! Ja venen! Callis vos crida la seva presència. Tu! Coneixes el secret de la poció màgica? Jo? No. Per última volta, druida! Dona'm la recepta o faré que torturen el teu amic. A mi no em fa por ningú. Confia en el valor del meu amic Asterix. Això s'ha de veure! Nugueu el gal damunt la taula! Crideu el botxí ara mateix! Ja vaig! Ja vaig! Ja estic ací! Sempre a punt! Ah, pietat, pietat! Pareu de torturar-me! M'has partit els ossos, em buit! No puc més! Prou, prou! Per l'amor de tu, Pietat! Tatis, deixeu-lo! Ah, No puc aguantar més els seus crits! Vos ho diré tot! Deixa'l! Em Botxí! buit! Ah, pietat! Però si encara no he començat. Ah, pietat, pietat! I bé, druida, dona'm la recepta o faré pols al teu amic. Cuinaré la recepta davant de tu, però necessite alguns ingredients i només puc trobar-los en el bosc. Eixos gals són uns fleumes. Tindràs tot el que necessites. Escorteu el druida, a l'altre el retindrem per si de cas.
Necessite ves. Arrels, herbes i flors silvestres. El druida ja ha tornat. Diu que li fa falta una marmita. Doneu-li la marmita! Un pessiguet de sal i un pessiguet de pebre. S'ha de remoure bé. Sí, molt bé, però afanya't a pressa! Crec que li falta alguna cosa. Una cosa molt important. Què? Les fraules. Fraules? Ara no és l'època! No serà gens fàcil trobar-les. Si vols, podem esperar fins que siga la temporada. No, a pressa! Envieu uns missatgers! Necessite fraules! Moltes fraules! Un cabàs de fraules! Asterix, les teues idees són magnífiques. I la teua de demanar fraules ha sigut genial. D'esta manera vivim a costa d'ells. Ja fa dies que se n'han anat els missatgers i encara no n'ha tornat cap. Els missatgers ja han arribat, callos bonus. Per fi! Ave, fills meus, a veure, porteu les fraules? No n'hi ha. No en cap lloc. Falta vindre tu i els octopus. Així em tens, o callos bonus. Et porte fraules o callos bonus. Pagades a preu d'or a un mercader grec que m'he trobat de camí. Dóna'm això. Com a recompensa podràs anar-te'n a Roma i veure els jocs del circ. Me n'aniré al circ. Druida, ací tens les fraules que m'has demanat per a poder fer la poció màgica. Tu què dius, Asterix? No tenen una pinta massa bona. Regular. Ben mirat, eren prou mengibles. Sí, són exactament de la classe que necessitem. Mana que te'n porten més. Ja estic fart de vosaltres! Vinga, home, tranquil. Prepararé la teua poció. Sí, Callús, veuràs... Farem la poció sense fraules. No farà tan bona olor, però és igual. Les fraules només eren per a donar-li més sabor. Ja està a punt. S'ha de prendre calent. Dóna'm això! Per Júpiter, qui m'assegura que aquesta beguda no és verinosa? Per tu, Tatis. La tastaré jo si això te tranquil·litza. No! Si la beguda és la verdadera, duplicaràs les teues forces. Series invencible. Que vinga un voluntari. He dit que vinga un voluntari! Oh, Callús bonus! No hem d'arriscar la vida de cap legionari. S'ha de trobar una víctima innocent que faça de conill d'Índies. Tens raó. Amic! Acosta't! Qui, jo? Sí, tu, amic meu. Tot va bé? No, malament. Em van dir que sí vendria el meu carro, però no ha volgut comprar-me'l ningú.
i em van faltar els bous. La culpa és d'eixame. No he entès molt bé la teua història, però per a consolar-te t'has d'estar beguda. No, gràcies. Tinc pressa. Tasta-la! Per què me mireu tots d'eixa manera? No heu vist mai un mercader de carros remullant-se la gola? D'ara en avant eres l'home més fort del món. Jo? És un bromista, és una broma. Ara ho veurem, això. Pega-li algú d'ells. No estic enfadat amb ningú. Un voluntari, per a rebre una nyespla. Vull un poc més d'entusiasme quan demani un voluntari! Així tens el voluntari. Tu, em pareix una bona idea. Pega. Vinga, pega-li! Arrea-li un bon cop. Li pegues o no? Prodigiós! Oh, fantàstic! T'ha fet mal? És com si el cel m'haguera caigut damunt. Bé, si no em necessites, me'n vaig. Soc un pobre venedor, venc els bous i hi ha comprador, però en el món no hi ha cap home més feliç que jo. I quan trobo un comprador, la meua sort serà major. Amb tot l'or que obtindré, a ma casa tornaré. Ara sóc molt especial, tinc una força animal. Ara sí que aconseguiré augmentar el meu capital. El dilema s'ha acabat, els meus bous vendré i ma casa salvaré, jo del carro estiraré. Segur que la beguda té algun poder màgic. Avant! Veniu tots a beure de l'olla! El camí cap a Roma està lliure, oh Marcus Sacavus. Els dies del Cèsar estan comptats. Tu, druida, dona'm la recepta de la prodigiosa poció. En acabant ens desfarem dels dos gals. Els castiguen com es mereixen. Per descomptat. Bé, comprovarem la nostra força. Massa gran. Provaré amb eixa pedra. Encara és massa. Tal volta esta. Ja ho he aconseguit! Sóc un colós! Quina homenia! Eh? Caius bonus! No és cap homenia alçar un cudol. Això és veritat. M'heu enganyat! Xacals! Eixa poció no és màgica! Jo crec que sí. Oh, caius bonus!
I si els castigaren com es mereixen? No m'agrada que et presentes davant de mi sense afaitar. Un bon legionari ha de ser curiós. Sí, però un bon centurió ha de donar exemple. Però, què ha passat? Mira! Quin prodigi és este, druida? És una antiga recepta d'una loció capilar. Les vostres barbes i els vostres cabells creixeran i creixeran sense que ningú puga parar-ho. Vos mataré! Doneu-me l'antídot! Si ens mates, no podrem preparar l'antídot. Però ara estem un poc cansats. Ens n'anem a la tenda a descansar. Espereu! Espereu, gaito! Què t'ha passat? Oh, callos bonos! He entropeçat amb la barba, oh imbècil! Estic en les mans d'eixos gals. M'han guanyat. Hauré de negociar amb ells. $3.450. Què dius? Hem inventat un nou joc. Cada volta que veiem un barbut sumem 15 punts. Qui més punts obtinga, guanya. Et burles de mi, Gal? Bé, però hem de negociar tu i jo. Parlem, però sense agarrar-nos dels pèls. No vull sentir parlar més de pèls! En eixe cas val més que callem. No, no te'n vagis. D'acord, però no vull desprendre's el pèl. Molt bé, parla, callos bonos, t'escoltem. Prou! Ja n'hi ha prou! M'heu vençut. Doneu-me l'antídot i vos donaré la llibertat. Jo ja he acabat la meva jornada laboral. Hauràs de pagar hores extres. Sí, jo no tinc pèls en la llengua. Bé, no t'enfades, t'ajudaré. He d'anar-me'n al bosc a buscar els ingredients. T'acompanyarà una escorta. Però per què has acceptat? Ell ens odia. Els efectes de la loció capilar són de curta duració. Demà ja hauran desaparegut. Hem de fugir d'ací, Astèrix. Quan m'haja desfet dels meus cabells, els ho faré pagar car. Serà una satisfacció moral. Vos acompanyarem al bosc a buscar els ingredients de l'antídot. Tinc un altre pla. La veritat és que tenim idees de sobre. No em xafes la barba. Ai, tu no em facis caure! Afanyeu-vos, que les barbes creixen. Crec que ja tenim tot el que necessitem. Ja hem tornat. Molt bé, mans a l'obra. Descansaré un poc. Porta ja 6 hores afaitant barbes. A on vas? Vull veure com prepara l'antídot. No, d'això res. Eres massa trotinat. Vigileu esta tenda, que no s'escapen.
Bé, tot va bé. Mira, Asterix, amic meu, en la marmita menuda he preparat un poc de poció màgica perquè ens farà falta la teua força per escapar d'ací. En la marmita gran està l'antídot. Aigua, ossos blancs, llegums i sal. Com que haurem de tastar-lo davant dels romans, val més fer un bon potatge. La poció màgica està preparada. Pren-te una dosi ben gran. Ara crida els altres. A dinar! Porteu la marmita, sí! Sí, ja vaig. Bé, tu primer! Està bo? Molt bo, però sabria millor amb pa fregit. Per què no beveu vosaltres? I qui m'assegura que aquesta beguda impedeix el creixement del cabell, Molt de gust, Romà. Però mira el meu bigot. Veus com no creix? Per Júpiter! És veritat! És veritat! Són uns fartons. I amb els pèls dins la sopa. Dinais. I ara... Captureu-los els dos! Amb molt de gust. Quina barbeta que té. Vols deixar-me anar? Bé, anem-nos-en abans que recuperen. Ara que començava a passar-me-ho bé... Arrere! Va de retro! Ui! El romans! Milers de romans. I allà n'hi ha més! Ens han rodejat druides. Els reforços! Han arribat en el moment més oportú. I ara què fem? Esta volta, gals, us penjaré als dos. Oh, callos bonus. T'esperen urgentment en la teua tenda. Què dius? Urgentment. Qui s'ha oblidat la capa, sí? Dóna-li al Cèsar el que és del Cèsar. Juli Cèsar. En persona. He vingut a comprovar què feies amb els invencibles gals. Què passa si que no m'heu rebut amb els honors propis de la meua elevada posició? Senyor, mire, veurà... precisament ara lluitem contra els gals. Contra els gals, quants en són? 2. Per Cleopatra! Vull conèixer eixos dos gals que han sigut capaços de no deixar-li respirar tot un campament. Ah! De manera que estos són els terribles gals. Expliqueu-me què passa així. Calla,
Gaius Bonus volia la recepta d'una poció màgica que l'hauria fet invencible, cosa que el portaria al tron imperial. Ah, vaja. Jo puc explicar-ho tot. No val la pena. Ves i afaita't. En acabant te n'aniràs amb els teus homes a la Mongòlia inferior. Hi ha uns bàrbars que no deixen viure. Jo no sóc culpable. I vosaltres m'heu prestat un bon servici. Vos concedís la llibertat, però la partida encara no s'ha acabat, gals. Ens tornarem a veure. Ja ho crec, Juli. Pertutatis ja venen! Avui és un gran dia. Els nostres germans han obtingut una altra victòria. Visca Braracursix el cap! Visca Braracursix el nostre cap! Que comence la festa! I durant tota la nit, davall d'un cel d'estrelles i la llum de la lluna, els gals van celebrar que els seus herois havien vençut l'enemic. Gràcies a l'astúcia, a la màgia i a la protecció dels déus.